El corredor d'autobusos ràpids que connectarà la rotonda de l'Hospital de Terrassa amb el complex central dels Mossos ja s'ha licitat. Formarà part del traçat de la via ciclista entre Terrassa i Sabadell, una part de la qual ja s'està executant. La Generalitat ha planificat arreu del país una quinzena de corredors com aquest, només transitables a peu, bicicleta o bus i en cap cas per vehicle privat. El trajecte que es licita, de poc més d'un quilòmetre, concentra un alt nombre d'equipaments que quedaran ben connectats per transport públic amb les dues capitals: l'hospital, el parc de carreteres, el Consell Comarcal, Mercat Vallès, el centre de proves de l'UPC, els camps de golf, l'Institut Castellarnau i l'edifici Ègara dels Mossos. En bona mesura, el corredor aprofitarà l'antiga carretera que els uneix, tot i que tindrà una configuració variable en funció de les necessitats de cada punt. Per arribar a l'hospital es construirà un viaducte de 140 metres de longitud per sobre del torrent de la Batzuca i la carretera de Torrebonica. L'estructura del pont es licita per 5 milions d'euros i la urbanització general per 5,5. La rotonda interna de l'hospital s'ampliarà i tindrà forma d'hipòdrom amb zona específica per parada de bus. La nova configuració facilitarà la distribució del trànsit i l'entrada als aparcaments i podrà donar resposta a les futures ampliacions del centre sanitari. Mentrestant, continuen les obres de la via ciclista a la Nacional 150 en el tram entre l'Avinguda de Madrid i la proximitat a l'hospital. Es van adjudicar al juny a Ergal Diggers per 1,8 milions d'euros. El termini dels treballs de 8 mesos ja s'ha superat. Tant la via ciclista com el corredor de busos estan finançats amb els fons Next Generation.